després de 10 anys de vigència del contracte en Vareser i de les seues pròrrogues i dels seus molts incompliments, perquè el poble de Massanassa sempre ha pagat el 100% de la factura, però ells, és conegut jo crec que per tot el veïnat, no han prestat el 100% dels servicis que sí li hem pagat. No obstant això, jo volia fer-li un prec perquè ara que arribem al final d'aquest contracte en l'empresa que ja s'enix i donat que els incompliments són més que evidents, per ficar un exemple, el parc de contenidors, ho hem parlat així en alguna comissió, que ens deixen, jo crec que no val res o el valor que té és pràcticament irrisori. El prec que li fem és que per a que no continuen enduent-se els diners del poble de Massanassa sense prestar els servicis que tenen que prestar, i ja que tots estem, ho parlàvem en l'última comissió, a favor de defendre els recursos del poble, el prec que li fem és que des de l'equip de govern s'estudie tots els camins legals possibles per a retindre-los i no tornar-los la fiança, ja que s'han portat de la manera que s'han portat en el poble de Massanassa. Gràcies.